l'aigua, d'Emil Jadul. Petit llop, què fas? Ja vinc, mama, que m'estic posant el banyador. Petit llop, vols venir d'una vegada, sisplau? Que sí, que m'estic posant el casquet. Petit llop, vine aquí ja. Va, per favor. Que ja vinc, que m'estic posant l'ocelletó. Vinga, petit llop, que al final m'enfadaré. Vols venir d'una vegada, per favor? Vine ja. Que ja va, mama, que m'estic posant el flotador. Mira, petit llop, vine ara mateix. O m'enfado de veritat, Vine ja. Que ja va, que m'estic posant les soquitos. Mira, petit llop, vens o què? Que sí, que estic agafant la barqueta. Mira, petit llop, vine ara mateix, que ja va, ja vinc. On va? On creus que va? A la piscina? Al mar? A la banyera. I vet aquí un gat, vet aquí un gos, que aquest conte tan curt ja s'ha fos. Si t'ha agradat la història, posa m'agrada i subscriu-te al canal. Adéu!